l'infantilat tenia marcat aquest partit en el calendari. L'Adam, un rival sempre complicat, i sobretot la superfície i les dimensions del camp, feien que l'equip d'Andrés Carrasco encarés el partit amb molta precaució. El camp és especial, és un camp molt diferent als altres i realment has de tenir un nivell competitiu molt alt. Va ser Carlos, un dels centrals de l'equip, qui va rematar un córner al minut 12 per obrir la llauna. Tot i gaudir de bones ocasions, Ramon i Mamadou no van trobar el camí del gol en tot el partit. Qui va estar més inspirat va ser Fran, que va anotar els dos següents gols. El capità blaugrana va aparèixer un cop més per decidir el partit i signar una altra actuació magistral. Enguene i Captum van unir-se a la festa amb els seus gols, que van tancar un brillant partit de l'infantilat. Satisfacció total al finalitzar el partit, ja que amb aquesta victòria l'equip és cada vegada més líder i està molt a prop del títol de Lliga.